CrossFit. Bon dia, people. Dia 2. Avui toca dia màgic. Dia de Disneyland Tòquio. Semblen les 10 del matí, però no. Quina és? Són les 7 menys quart del matí i des de les 5 de la matinada fa aquest sol. Sol i calor. Sol i calor. Ja, es sent ja que diguem ja 30 graus, així que Però res. s'ha de dir que fa menys calor del que de moment esperàvem. Sí, ens esperaven ahir una hòstia important i corria a l'aire. Sí, ahir per la nit corria bastant No l'aire. feia tanta hòstia quan sorties dels puestos, així que, hòstia, Imagino que avui ho notarem, no? avui serà heavy. Perquè tindrem tot el migdia. Avui serà heavy. Però clar, ahir vam arribar a les 2 i alguna, vam arribar a l'hotel a les 4, ja es feia de nit a les 7, refrescava un poquito, però avui ja dia sencer, i a més a Tòquio, a Disney, no? Que hi ha un muntó de penya segurament. Veurem aviam les cues, provarem menjar, Nou menjar. Menjarem una mica de sweets. De Mickey Mouse. Mickey Mouse, xurrito de Mickey Mouse, I res, anem cap al metro ara, que tenim com 40 minuts d'anada. Obre a les 8, no, a les 9, però bueno, arribem una mica abans. Sí, perquè no crec que siguem els únics en estar. No serem els únics i crec que hi haurà bastant penya esperant a la cua. Llavors, per no entrar els últims i no menjar-nos més cues, almenys poder fer 2 o 3 coses sense molta cua i ja després el que sigui la resta del dia ja vindrà, no? Ja veurem el que farem. Exacte. Ja veurem el que farem. I a veure com arribem avui a l'hotel. Reventaos, com ahir, però bueno. I una de les coses que abans volíem ensenyar abans d'anar cap a Disney era el metro. El metro de Japó, que és bastant curiós. La gent fa cua, s'abanen sobre les portes, s'esperen, deixen que la gent surti a mordre i s'esperen pacientment, no passa res, i després quan surt l'últim, tots cap a dins, ben ordenats. I és curiós, perquè aquí a Europa a vegades costa de fer això i el soroll que hi ha només és el soroll del vagó i no s'escolta res més. Oli! Oli! Aterrats a Disney fucking Land Paris. París, no, capullo. Són les 7:30 i veníem amb el tren, La de gent que hi ha, o sigui, és increïble. A les 7:30 del matí, la gent que ve cap al parque. Pinta dia durito, emocionant, però pinta dia durito, Però bueno, és la màgia, no?, de Disney i de viatjar, també. Trobar-te amb molta gent, fer cues... Veurem. Jo crec que és un parc que els 365 dies de l'any Està obert, està obert i a petar. Sempre. No té temporada. No hi ha un dia. Sí que és veritat potser que el de París a vegades, al febrer, al març, Sí, però està com més... aquí en aquest país que hi ha tanta gent sempre, I tant turisme també, igual. tots els dies és com... Tu aniries a la maquinista de compres, aquesta gent ve aquí a Disney. Sí, al parque, tal qual. I a part l'entrada tampoc ara amb el canvi d'euro i de gent no ens ha costat gaire cara. De pau. 60. No, però jo què sé, a París ja costa 80 paus l'entrada a l'agost. Que sent agost està bé. I res, tens aquí l'entrada, una mica com un village amb tendes i despedida i tal. I està guai, està guai. Veurem què ens depara el dia d'avui. Quina calor la cua, nano. Espectacular. Hi ha molta gent.
diu que no acabem tots. Veurem. Veurem bastant bé tot. Bueno, bro, primera atracció, La Bella i la Bèstia. Atracció que només està aquí a Japó. O sigui que és única en el món. Limited edition. Ojo, Veniu amb molt de temps, si podeu venir la primera de totes veniu, la cua va bastant ràpid. Però durant el dia igual la pots fer una estona més. Llavors... Pots identificar per això la cua, Sí, és una mica difícil d'identificar. Però... Bueno, està força bé, tens aquí el castell i tot, l'entrada... Està molt xulo. Veurem la review després de pujar, però hi ha ganes. Un cop fora, Molt bé, no? Molt guai, la veritat. Molt bé. Ha valgut la pena l'espera. Res, està molt xulo. La cua, està guai la cua perquè vas una mica creuant pel castell, tot el que està dins, totes les habitacions, veus personatges, hi ha aire condicionat, està molt bé. I l'atracció, si no vulgui spoiler, que passi cap endavant, és com més o menys una mica d'història de la pel·lícula. I està bé perquè veus escenes, les cançons més importants... Està guai, està molt guai, val la pena esperar. I vas com amb unes tacites, vas com amb el xop i vas ballant i està molt guai. Va més ràpid del que sembla, de veritat. Sí. I res, com a primera atracció, bastant bé. Anem a pillar alguna menjar i de beure perquè fa molta calor i estamos sedientos i seguirem, però approve it. Primera review alimentícia del parque. Chicken nuggets en forma de Mickey Mouse y el churrito. Churrito igual, en forma de Mickey Mouse. Churrito de canela. Y sparkling drink refreshing, ¿Qué? És com un bubble tea, amb bombones a baix. Not bad. Ben! Estàs content o no? Estic molt content. Està content, Què tal el Baymax? La polla. No li ha volat. No li ha agradat el Baymax. Bueno. A veure, una hora de cua per les típiques tazes de Port Aventura. Has vist l'experiència? S'havia de ballar i no ha ballat. He ballat. Hem fet el fregadito, señor Romero. No ho ha gravat. Ven a hacer el fregadito. Fem un fregadito, bro. Un fregadito, bro. No soc el teu pallasso, tio. Payasete. Star Tours. Una mica. Star Wars. Superfans. Review Star Wars. Perdona? Review Star Wars. Molt guai. La cua poder és accessible, però perquè el parc està ple de gent. Però està guai, es mou molt. El problema que vas encadenant tantes naus que no et dona temps a assimilar on estàs i la veritat que s'ho-drec. Vas una mica despistat, però està guai. Bueno, és el mateix que tens al parc de Disney. Simulador, que vas canviant per planetes i vas com una cosa de... És un minutet, minut i mig i bastant ràpid. Et mou bastant, com he dit, i està guai, menys per passar l'estona. És una pel·lícula de 2 minutets i res, seguirem. Però què toca ara? ¿Vamos a desear o què? Pues sí, aquí estem, són les 12. Cap endavant, i després anirem una mica, no? Vinga. Som-hi! Monstros S.A. Check. És una dark ride d'aquestes que vas com una llumeta, has de disparant a cascos, a objectius i tal.
vas així una mica com el món de Monsters S.A., no és una història molt seguida, però bueno, pels nens està bé. Els seients, si ets una persona que és bastant alta o tens panza, igual no caps, però per la resta, bé, té una mica d'hòstia. Sí, o sigui, la decoració està molt guai, l'ambient està molt guai, però l'atracció en si és molt brusca. Molt brusca. Té molt canvi de direcció, molt ràpid, però bueno, més o menys. S'havia d'anar igualment, així que cero quejas. Anem a dinar, no? Dinar. Anem a dinar. I bueno, després de dinars m'he quedat una mica sopa i el que vam fer és només pujar d'accions i gravar. Això és el Jungle Cruise, que vas com a un riu de la jungla i vas veient animals de plàstic i tal, vas pujar en una barqueta i bueno, tens un senyor que ara el veurem al front, que va explicar uns acudits, passa que clar, en japonès no en teníem gaire, però és mítica atracció sempre dels parques, igual que aquesta, el Big Thunder Mountain, la pots trobar a qualsevol Disneyland que hi ha i és una de les millors, sense cap mena de dubte, i una altra que també pots trobar és aquesta. Mítica cançó, mítica atracció, vas recorrent diferents països, veiem Hèrcules aquí, veiem una mica més a l'esquerra la zona d'Àsia, és mítica, tothom que ha anat a Disney l'ha vist sempre, i ojo amb aquesta, Roger Rabbit, mítica atracció també, mítics dibuixos dels 90, no sabia que era de Disneyland, però bueno, l'atracció ja veieu que és una mica rocambolesca, és una mica brusca, però bueno, va estar divertida i a mi especialment m'agradava molt de petit aquests dibuixos, així que bueno, vaig poder gaudir. I per últim, veiem, bueno, ara veurem una mica de fail, perquè el pobre xaval va fer una foto i l'Òscar ja, li vas pegar una foto al pobre xaval. I res, el Space Mountain, atracció també mítica, aquesta sí que no s'ha canviat, per exemple a Disneyland París la vam tematitzar amb Star Wars i la veritat és que molt xula, també de les millors que et pots trobar i que no s'hagi canviat, li dona un rotllo retro que està molt xulo. I bueno, per acabar us deixem una mica amb el Tokyo Electrical Parade, molt xulo, vas veient diferents carrosses de tots els personatges de Disney, amb el castell de fons, música, bueno, bastant bé. Passa que si vols agafar un bon puesto has d'anar amb temps, però si també pagues en poc temps tampoc et passarà res, perquè bueno, hi ha espai de sobres i l'acabes veient igual de bé que ho veurem nosaltres. Així que res, us deixem el vídeo per aquí i demà tornem amb més.